Esta és l'alegria d'un cap de setmana històric, el que s'ha viscut en la nostra ciutat a nivell esportiu, amb els dos principals equips de la nostra ciutat de Gandia proclamant-se campions de Lliga. Molt bona vesprada i benvinguts a Fem Esport. Este Fem Esport també històric, en el que anem a parlar, sens dubte, dels dos. Del Units pel Bàsquet Gandia, que el dissabte guanyava el Pic en Claret i es proclamava campió de la segona fase de la Lliga EVA, i també del Club de Futbol Gandia, que després d'empatar front a l'Ontinyent, també de forma matemàtica i tres jornades abans, és ja campió del grup quart de regional preferent. Així comencem Fem Esport. I esta era la evident alegria dels jugadors de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia després de vèncer al Pic en Claret este dissabte passat i proclamar-se ja de forma matemàtica campions de la segona fase en la conferència E de la Lliga EVA. Un campionat que, a més, els dona prou avantatges a l'hora de poder tindre rivals un poc més assequibles en una fase d'ascens que ja ha sol·licitat la directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia i que, de segur, intentarem i farem entre tots que vinga fins a la nostra ciutat per a que tinguem més opcions encara de pujar a la Le Plata, a la competició de bronze del bàsquet nacional. Ahí tenen els jugadors junt a la penya del Bigotet, una penya imprescindible i en la que no se podria haver aconseguit tots els triomfos que s'han aconseguit este any, sobretot en esta segona fase, front a rivals espectaculars com són el Jairi, també Luca Múrcia o el Nou Bàsquet Paterna. Ahí tenen també celebrant amb els familiars, el pare, per exemple, del capità Alan Clayhan, Peter Crenhan, també amb la presidenta Mònica Nogueroles i demés. I el que va ocórrer en el partit, per què han sigut campions? Pues bàsicament perquè van aconseguir guanyar al Pic en Claret, equip de la barriada de Benimaclet, i que la veritat li va posar les coses complicades, sobretot en la primera mitja part de l'encontre, però que finalment una victòria còmoda dels d'Alejandro Mesa va provocar que, com dèiem, es proclamaren campions de Lliga d'esta segona fase. Si els sembla, sentim a l'entrenador de l'Units pel Bàsquet un dia, sentim a Alejandro Mesa. Mérito enorme lo que ha conseguido esta plantilla en esta segunda fase, ser campeones del grupo E. Seguramente al principio no pensaban que lo podíamos conseguir, pero creo que hemos hecho un gran trabajo, muy serio durante toda la fase, y me quito el sombrero con esta plantilla. Creo que son grandes trabajadores y han dado el 100% en el día a día y consiguen un premio merecido. Ahora nos queda el segundo, jugar la fase, esperemos que aquí, con nuestra afición que haya vuelto a estar de 10, y intentar o conseguir el ascenso, que es lo que se merece el club. L'alegria del tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia d'Alejandro Mesa és més que evident després d'haver aconseguit que el seu equip es proclamara campió de la competició lliguera en esta segona fase una jornada abans. Encara queda un partit que serà este cap de setmana front al Llíria de Víctor Rubio, que malauradament no estarà en eixa fase d'ascens després de perdre per un punt front al Nou Bàsquet Paterna. Però en el que fa a l'Units pel Bàsquet Gandia va ser un partit molt complet. Victòria 83-64, com dèiem, front al Pic en Claret, en un partit en el que, sincerament, no m'agradaria destacar a ningú jugador en concret. M'encantaria destacar el joc en equip de tot el conjunt dirigit per Alejandro Mesa, també per el seu germà, per Manolo Mesa, i també per Manu Herrera, entre ells, junt al fisio, junt al preparador físic, els nutricionistes, etc., han aconseguit que l'Units pel Bàsquet Gandia siga campió de Lliga, recordem, una jornada abans de que acabi la competició. Un partit en el que els números van ser prou positius i que pràcticament al tercer quart ja es donava la victòria per aconseguida, encara que s'havia de certificar en un últim quart que va ser espectacular per als gandians, amb un 29-18 que va donar eixa grandíssima victòria de l'Units pel Bàsquet Gandia front al Pic en Claret. I què és el que ha passat en la taula classificatòria després d'esta jornada? Doncs ben senzill. El que ha passat és que l'Units pel Bàsquet Gandia és líder, com tenen ahir en les seves pantalles, amb 11 victòries i 2 derrotes, i que, encara que tenen una sola victòria a Paterna i UCAM Múrcia, realment el bàsquet average front a aquests dos equips que tenen guanyat els gandians, passar el que passarà no el podrien superar. Per tant,
Segur que és campió, com dèiem, i segur que seran segon i tercer Paterna i UCAM Múrcia. Falta saber quin serà segon i quin serà tercer en esta taula classificatòria. De la resta d'equips es queden tots fora d'esta fase d'ascens. El que volem també és veure l'alegria dels jugadors. En paraules del capità de l'Units pel Bàsquet Gandia, sentim a Alan Kleihan. Ha sido un año muy largo, creo que no lo hemos merecido, no lo hemos ganado y solo voy a decir una cosa. ¡Somos campeones de Europa! I ara sols queda esperar, bueno, per una banda, jugar este cap de setmana front al Refitel Bàsquet Llíria de Víctor Rubio, un partit intranscendent, perquè ni l'Units pel Bàsquet Gandia ni el Llíria es juguen completament res i està tot resolt en esta competició. I queda, com dèiem, per una banda, esperar saber si el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia serà seu de la fase d'ascens, en principi es sabrà la pròxima setmana, i per una altra banda saber també quins seran els rivals en esta fase d'ascens. I ara hi ha un que és seguríssim, el que és el del grup C, que serà el Salou. Salou serà segur rival de l'Units pel Bàsquet Gandia en esta fase d'ascens. I els altres dos rivals que tindrà l'Units pel Bàsquet Gandia eixiran dels següents. Del grup B, el normal seria que fora el Ribas, perquè el Real Madrid ha decidit no participar en esta fase d'ascens i, per tant, puja un lloc el Ribas de Madrid i serà el rival, a priori, de l'Units pel Bàsquet Gandia en esta fase d'ascens. Falta confirmació tant del conjunt del Real Madrid com del Ribas. Però, a priori, serà el Ribas el rival del Real Madrid i de l'Units pel Bàsquet. I del grup A, encara està tot per decidir, perquè este cap de setmana es disputa la Final Four per saber qui seran els que queden primer, segon, tercer i quart d'este grup. Però l'equip que eixirà en esta fase d'ascens eixirà entre l'Obradoiro, el Baskonia, el Mondragón i el Leclerc. D'estos quatre equips n'eixirà un que estarà de segur en eixa fase d'ascens junt al Salou i a priori el Ribas, i esperem que tot es dispute en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I el cap de setmana s'arredonies fent lo més històric encara amb esta celebració que tenen a les seues pantalles. Ells són els jugadors del Club de Futbol Gandia cantant eixa ja mítica cançó de Domingo por la tarde, Contigo quiero estar, en el Clariano, en este cas, no en el Guillermo Lagüe. És on es vivia este grandíssim partit entre el Club de Futbol Gandia i el Ontinyent 1931, amb un empat a un que li servia, era suficient al conjunt blanc i blau per a ser campió de Lliga del grup quart de regional preferent. La setmana passada es confirmava la seua presència del conjunt blanc i blau en la fase d'ascens, en el play-off d'ascens, i ara es confirma també, al igual que l'equip de bàsquet, que sent campions de Lliga, així ho celebraven els jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia, amb els aficionats que van anar fins al Clariano per a gaudir junt a ells d'este campionat de Lliga en el grup quart de regional preferent. Allí estàvem nosaltres, i aquestes imatges les vam gravar nosaltres, i allí estàvem també per a parlar amb els autèntics protagonistes. Primer sentim l'entrevista que manteníem just després del partit, junt al tècnic, junt a l'entrenador que ha fet possible això, sentim Adrià Ferrandis. Bueno, estem amb Adrià Ferrandis, ja entrenador del campió del grup quart de regional preferent. En primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies. Però com has vist, primer que tot, el partit d'avui? Està empat a un contra l'Ontinyent. M'encanten. No vaig dir la paraula que els havia dit a futbolistes antes del partit, però vamos, este es escenari és una de dos, o vens un poquet tremolant en por o vens valent, no? A mi m'agrada, Duc. Tota la setmana desitjant d'arribar així, vol el camp ple, un partit d'esta índole contra un rival molt fort. Jo crec que avui ha demostrat el nivell que té, crec que seria just que entrara també en play-off. Però bueno, avui mos toca celebrar-ho, crec que havíem fet el nostre partit, sabíem que l'empat mos valia, que bueno, que mos anaven a controlar en baló, que mos anaven a tirar darrere, que teníem que, sobretot les situacions d'àrea i segons jugades, tindre-les controlades, i crec que durant gran part del partit pues ho hem tingut, no? I bueno, la mal que mos ha arribat massa pront el gol en la segon part, que mos ha fet un poquet al millor dubtar, no?, del plan de partit que havíem establit a la mitja part, i sobretot
felicitar, no?, als jugadors que han eixit de refresc, perquè crec que a partir d'ells estaven patint, estaven en aquesta sensació de que no se'ls llevaven de damunt, i a partir d'entrar ells l'equip s'ha assentat, crec que han tingut totalment controlat el partit a partir d'ahir, sempre pues, el dubte, no?, del resultat que te pot marcar, però crec que han tingut totalment el partit controlat. Bueno, ara queden tres partits, a més de jugar el play-off, tres partits on ja està tot resolt, m'imagino, no sé quin és el plan encara per aquestes tres setmanes. No està tot resolt, sabem que és complicat, però volem intentar ser el millor campió de preferent i guanyar-se el dret a lo millor a una possible repesca i guanyar-se el puesto, no?, ahí en tercera divisió, en pujant alguno de tercera, poder pujar nosaltres. Sabem que està complicat, sabem que estan junts, però no podem renunciar perquè matemàticament és possible i tenim que intentar-ho. Aneu a celebrar-ho, no? Sí, sense dubte. Mira, se ho mereixen. La veritat que el treball que estan fent durant tot l'any és excepcional, no? Ahí estan els resultats, ahí estan els números, i crec que proclamar-se campió de Lliga en el Clariano i tres jornades antes, quatre en esta, no?, antes de acabar la Lliga, crec que té molt de mèrit. Bueno, pues Adrià Fernández, mil gràcies. Moltes gràcies. Celebració del gol, que a 6 minuts es transformava Guerrero després d'una centrada, la veritat que perfecta, de Salva Martí, per a que el davanter del Club de Futbol Gandia posara el 0-1 a 6 minuts del partit. Després, al 50, seria el Ontinyé, 1231, perdó, el que empataria el partit, i així es quedaria fins al final de l'encontre. Anem a sentir més declaracions, més jugadors importants que, evidentment, celebraven i de què forma ser campions de Lliga. Moment de parlar amb un dels capitans, sentim a Ivan Malón. Bueno, Ivan Malón, un dels capitans del Club de Futbol Gandia, ja sou campions de Lliga, enhorabona, m'imagino que pletòric. Pues sí, perquè en 17 anys és la primera Lliga que aconseguís, que així que, bueno, molt contents, no regalen este tipus de situacions i n'hi ha que rematar-ho. Tenim tres setmanes pa perfilar-nos, pa preparar-nos, perquè va ser realment dur. Efectivament, queden tres partits, encara que està resolt, ja sou campions. Mauro ha estat en totes les entrevistes, he de dir. Sí que està eufòric, com no ha cremat així dins, està eufòric. Bueno, com deia, queden tres partits, que ja està tot resolt, però s'han de jugar i s'han de jugar al 100%. Per supost. Nosaltres ara mateix és, com te dic, una aclimatació a lo que anem a trobar-nos en play-off, buscar les sensacions més positives possibles, intentar que tots els jugadors arriben en les màximes garanties i anem a per ella. Enhorabona, ara a tope. Molt bé, moltes gràcies. Evidentment, no podíem deixar-nos de costat, no podíem deixar de parlar amb el pichichi del Club de Futbol Gandia esta temporada, per ara, amb 8 gols, Álvaro, que no podia estar més content, ja no li diguem Don Alvarito, pràcticament ja no li diguem ni Álvaro, ja és Don Álvaro, un dels jugadors també més importants d'esta temporada. Parlàvem amb ell després del partit, el sentim. En primer lugar, enhorabuena, ya sois campeones. Muchas gracias, lo estábamos esperando y tenía que ser hoy aquí el día, llevarnos ya lo que queríamos, el segundo objetivo, y ahora pensar en el siguiente. Esto no para, no se queda aquí. Bueno, un campo a reventar de gente, campeones en el Clariano contra el máximo rival de esta temporada, no podía ser mejor, casi. La verdad que es un campo muy bonito y un rival, como tú dices, para mí de los mejores de la liga. Y nada, era complicado, pero bueno, este equipo sabe que cuanto más piedras hay en el camino parece que mejor lo hace, así que nos quedamos con eso. Bueno, quedan tres jornadas todavía para terminar la temporada, tres partidos que serán muy exigentes y a pesar de ser ya campeones, imagino que al 100%. Sí, lo que te he dicho antes, al final... Al final lo que te he dicho antes, son tres partidos para preparar lo que al final todos buscamos, que es ese ansiado ascenso. Y cuanto más preparativos tengamos, pues mejor llegaremos a eso. Bueno, enhorabuena y a disfrutarlo. Muchas gracias. Evidentment, si hi ha dos jugadors que són bàsics i imprescindibles en el que ha ocorregut esta temporada amb el Club de Futbol Gandia, són dos dels grans pesos pesats, com sol dir-se, en el terreny de joc i també en el vestuari. Ells són, ja sentim, Mauro Melo i Òscar Bertó. Mauro Melo, Òscar Bertó, grandíssims protagonistes d'una temporada que avui ja sí se culmina con que sois campeones de Liga. ¿Cómo estáis? ¿Cómo vamos a estar, no? Antes lo comentábamos que estos momentos parece que durante la temporada, todo el año líderes, parece que ha sido fácil, pero la verdad que ha sido muy complicado y estamos para disfrutarlo ahora. ¿Cómo lo has vivido desde la barrera? Me imagino que una locura. Yo siempre lo digo, yo no estoy hecho para estar ahí arriba. Yo me muero, me pongo a chillar como un loco, pero la verdad que muy tranquilo porque confío plenamente en esta gente, en este tío, y la verdad que estoy muy contento. Bueno, Óscar, ¿no se puede celebrar mejor el cumpleaños? Sí, ahora después, no, pero sí, la verdad que es un regalazo. ¿Y ahora qué? ¿Quedan tres
partidos, ahora hay que darlo todo en estos tres y tirar a tope al playoff. Sí, nosotros somos el Gandía, ¿no? Yo creo que hemos demostrado que hemos salido a ganar en todos los partidos y no creo que el míster ahora nos vaya a cambiar la mentalidad, así que nada, a preparar lo mejor posible lo que nos viene, que es lo bonito de verdad, y yo creo que estamos preparados. Habéis venido a Gandía para esto, realmente. Hombre, claro, y ahora que estamos con la flechita hacia arriba, vamos a continuar, que falta el último objetivo. Bueno, pues enhorabuena a los dos. Muchas gracias. ¡Vamos, vamos! Un dels altres protagonistes del partit d'este diumenge va ser un dels nous fitxatges. Debutava com a titular, debutava com a jugador del Club de Futbol Gandia i ho feia també defensant la porteria blanquiblava. Sentim al nou porter blanquiblau, sentim a Cata. Bueno, Cata, uno de los últimos fichajes, titular hoy, ha sido llegar y besar el santo, campeón de liga. Así ha sido. Bueno, no había mejor manera que debutar con un campeonato de liga, ¿no? Entonces, muy contento y muy feliz. Imagino que has venido a Gandía precisamente para estas cosas. Así es, para vivir. Estaba buscándolo, ya lo dije anteriormente, que estaba buscando estas cosas en Requena, buscar un ascenso. No ha podido ser así. Bueno, ahora ya pensando en Gandía, disfrutando de Gandía. Y bueno, ha sido espectacular. La verdad, el ambientazo y el pedazo de partido que hemos jugado. ¿Cómo ha sido el recibimiento de jugadores, de técnicos? Ya sé que conocías a Adrián Fernández y demás, pero ¿cómo ha sido el recibimiento? El recibimiento, ya lo dije en su día, muy bien, desde el minuto uno que entré al vestuario. La verdad es que me han demostrado que son una gran familia y bueno, desde el cachondeo hasta la seriedad, es un equipazo, no tengo otras palabras que decir. ¿Esperabas ser titular hoy? Bueno, al final los entrenamientos lo dicen, ya lo dije, que cada uno se labra su huerto y bueno, a seguir así y feliz. Ahora eso sí, a celebrarlo. Eso es, a celebrarlo con los compañeros, que son unos grandes. Enhorabuena. Muchas gracias. I evidentment un dels artífexs de que això estiga ocorregant, un dels protagonistes de que estiga passant el que estem vivint, és el seu director esportiu, el director esportiu del Club de Futbol Gandia, que estava pletòric, evidentment, el diumenge en el Clariano. Vam parlar amb Roberto Amarilla, el sentim. Bueno, Roberto Amarilla, parece que el proyecto va cogiendo ya la forma que esperábamos todos. Hoy ya sois campeones de liga. Campeones de liga, ¿no? O sea que la verdad es que muy emocionante todo. Lo estaba sufriendo, la verdad, desde arriba. Porque al final remontas un poco dos temporadas atrás y claro, llegamos aquí sabiendo todo lo que había y bueno, ahora te encuentras en una situación totalmente distinta. Y ahora festejando pues ser campeones y bueno, esto no significa nada, tenemos que seguir trabajando porque ahora viene lo bonito. Precisamente vosotros venís a Gandía, lo hemos preguntado también con alguno más, pero vosotros venís a Gandía para vivir momentos como este, situaciones como esta, ¿trabajáis para ello? Sí, sí, obviamente, nosotros cuando llegamos y a lo mejor nos calentamos demasiado la boca, ¿no? Porque la gente dice, hostia, pero... Y bueno, hablábamos de esto, ¿no? De vivir estos momentos de fútbol. Y bueno, yo creo que poquito a poco se están cumpliendo nuestras palabras y bueno, ahora toca seguir trabajando, toca seguir remando, porque al final sí que es verdad que eso te garantiza el poder disputar la promoción, ascenso a tercera división, pero no significa nada. O sea, que al final consigues eso y no consigues el otro objetivo, al final te quedas en la orilla del mar, ¿no? Como se dice. Entonces, nosotros tenemos que ser humildes, seguir trabajando cada día, eso el cuerpo técnico lo sabe, hablamos día a día y bueno, pensar ya en cómo afrontar estos tres partidos, porque tampoco es bueno que la gente se relaje y eso ya es cuestión del cuerpo técnico, mantener a la gente muy metida en estas tres semanas que quedan para lo que pueda venir. Porque es obvio que habéis estado trabajando hasta el último minuto los fichajes de Cata y de Siscar sobre la bocina, imagino para reforzar, uno por obligación, pero para reforzar ese playoff. Sí, sí, yo creo que ha sido un poco, ¿no?, la sorpresa. Bueno, la de Cata era obligado por la lesión de Pablo, pero la de Siscar yo creo que no se lo esperaba nadie, pero con esto el club quiere demostrar que no es suficiente, ¿no? Que todo aquel que se pueda y está a nuestro alcance, nosotros siempre lo vamos a intentar, ¿no? Y creo que Carles nos va a dar mucho. Y también es un empujoncito al equipo para que la gente no se acomode nadie y que nadie se vea titular y que diga, oh, bueno, yo esta semana, no, yo no. O sea que aquí hay que trabajar, hay que ir duro día a día y que juegue siempre lo que realmente se merecen jugar. Hoy se celebra, ¿no? Hoy se celebra, yo por ejemplo, a medias, muy en privado con la familia, porque a mí me da mucho miedo estas cosas. ¿Qué quieres que te diga? Yo
yo he vivido muchos años del fútbol y me ha pasado de todos los colores en el fútbol y bueno, yo hasta que no tenga lo que buscamos realmente, no haré nada. O sea, que eso yo se lo dije al capitán, se lo trasladé, y que ellos que hagan lo que quieran dentro, siempre y cuando sean respetuosos y que sean conscientes de lo que nos vamos a jugar. Y bueno, son libres de festejar porque se lo han merecido, obviamente. Nadie les ha regalado un título. Y bueno, eso, o sea, que son libres y se lo merecen, la verdad. Sí. Enhorabuena, crack. Muchas gracias a vosotros también. I després d'aquest empat, així queda la taula classificatòria del grup quart de regional preferent, amb el Club de Futbol Gandia amb 59 punts, 9 més que l'Ontinyent, i hi ha 9 en joc. També tercer, la Nucía, i en quarta posició, el Tavernes, que este cap de setmana guanyava. Està a 4 punts del segon i encara té opcions, perquè hi ha 9 per jugar-se. En la part baixa de la taula tenim el Club Esportiu La Font d'en Carròs, que empatava a 0 gols este cap de setmana front al Racing del GMSI, va en la posició número 11 amb 32 punts i encara té tot per fer, però també molt prop d'aconseguir eixa permanència en el grup quart de regional preferent. I fins ací este Fem Esport històric de Telesafora amb la victòria de l'Units pel Bàsquet Gandia com a campió de Lliga i del Club de Futbol Gandia també com a campió de la seua Lliga. Demà tornarem amb més esport ací, a Fem Esport. Una abraçada.